Bloc 3. Jesús ve a salvar-nos. La litúrgia de la missa ens convida a parlar amb Déu Pare dient: que sigui beneït Jesús, el vostre enviat, amic dels petits i dels pobres. Ell ha vingut a ensenyar-nos com us hem d'estimar vos i com hem d'estimar-nos nosaltres. Ell ha vingut per arrencar del nostre cor el mal que no ens deixa ser amics i l'odi que no ens deixa ser feliços. Jesús el Messies neix a Betlem. Quan va arribar la plenitud del temps, Déu va enviar el seu fill, nascut d'una dona. El fill de Déu s'ha fet home per salvar-nos. Aquest és el misteri de l'encarnació. Nadal és el temps en què celebrem que Jesús va néixer a Betlem. La festa de Nadal ens recorda que Jesús va néixer a Betlem fa molts anys. Això és el més gran que ha passat a la història. Déu es fa home. Quina festa tan bonica i entranyable! Quina alegria reunir-nos en família i celebrar el Nadal al voltant del pessebre. Els evangelis ens expliquen com va ser el naixement de Jesús. Maria i Josep van haver d'anar a Betlem i no van trobar lloc on hostatjar-se. Jesús va haver de néixer en un estable. Els àngels cantaven: «Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que ell estima». Llegiu Evangeli de Sant Lluc, capítol 2, versets de l'1 al 20. I Evangeli de Sant Mateu, capítol 2, versets de l'1 al 12. Els pastors, pobres i humils, que guardaven el seu ramat en sentir l'anunci de l'àngel que deia que el fill de Déu havia nascut, van córrer al seu encontre per adorar l'infant Jesús. També uns savis d'Orient, guiats per una estrella, van arribar fins a l'estable i, plens d'alegria en veure l'infant, el van adorar i li van oferir or, encens i mirra. El fill de Déu es va fer home perquè l'home participés de la vida de Déu. En l'Evangeli de Sant Lluc llegim: mentre eren allà, se li van complir els dies i va néixer el seu fill primogènit. Ella el va feixar amb bolquers i el posà en una menjadora perquè no havien trobat cap lloc on hostatjar-se. Evangeli de Sant Lluc, capítol 2, versets 6 i 7. Pare, que gran que és el vostre amor per nosaltres. Ens heu enviat Jesús, que és la llum que il·lumina la nostra foscor i la pau que ens fa renéixer. Es fa infant perquè l'acollim. Era ric i es va fer pobre, perquè nosaltres siguem rics amb el seu amor. Jesucrist, el Fill únic de Déu, es va fer home.